Papá, tienes que comprender que yo no puedo venir aquí todos los días. ¿Porque quién te lo ha pedido? Tienes que admitir que necesitas a alguien. Lo único que quiero es que me dejen en paz. De manera que és una espècie de Shakespeare amb tints becatians i parlar una miqueta dels comediants com aquest gènere o aquesta raça d'actors que d'alguna manera és menys tinguda moltes vegades per allò que fan. Tot és shakespearià per explicar aquesta història becatiana. Sócrates nos sirve mucho para reflexionar sobre la ética, sobre la moral, sobre el personaje, sobre la democracia y cómo esa propia democracia devora a sus mejores hijos y se desmiente a sí misma. Cuando yo era niño, vivía en un pueblecito muy callado y doloroso de la Vega de Granada. Música, recital, conferència i representació, i amb tot això adobat amb textos de Shakespeare i de Cervantes. Evidentment és un concert de música antiga, però és un concert de música antiga amb esperit contemporani. A part de lo maco que és, a part de lo bé que ens ho hem passat i que ha sigut interessant, tot això jo no ho sabia, tot això me'ls fa entendre millor. Descobrirem que hi ha molt de contemporani a Shakespeare i a Cervantes. Eva és l'escala visual analògica del dolor. I també és l'espectacle de teatre que presenta aquest any en el Teatre Romea. Doncs Eva són 4 històries que s'entrellacen i que tenen com a fil conductor el dolor. Teníem moltes ganes de treballar amb el Julio Manrique, però realment teníem ganes de fer alguna cosa de creació com treballem nosaltres. I no patiu, que encara que parlem del dolor, és una comèdia.